ens parla d'un tema molt interessant, portals que tots fem. He estat posposant aquest tema durant molts dies perquè estava considerant si podia fer alguns gràfics o algunes imatges per donar suport a la informació, però veig que això em portaria massa temps, així que he decidit simplement confiar en les meves habilitats descriptives. En un altre vídeo descric com es fan servir els trons, i això es relaciona directament amb com es va recopilar aquesta informació de la qual parlaré ara aquí. Sobretot per a la segona part d'aquest tema. Aquest és el preludi. No puc posar tanta informació en un sol vídeo, degut a les pròpies limitacions dels mitjans de comunicació i dels programes de producció de vídeo que tinc. He parlat de que l'univers està fet de consciència i no de matèria, i la matèria i l'energia són només una manifestació d'intenció concentrada d'aquesta consciència creadora. He parlat de com qualsevol lloc a l'espai i en el temps, tot, incloent-hi tot tipus d'objectes, estan representats amb un valor numèric de freqüència depenent dels harmònics d'una freqüència que cadascú està sostenint. En altres paraules, cada objecte sosté una vibració única que pot ser representada amb un número. Podem pensar en una àrea i en tots els objectes que hi ha com en un mapa de números. Això es relaciona directament amb les densitats d'existència, on com més alt sigui el valor de la freqüència numèrica d'un lloc o d'un regne, més alta serà la densitat a què pertany. Com més alta és una freqüència, més informació pot transportar, cosa que en altres paraules significa que com més consciència tingui un ésser sensible i conscient, més alta serà la densitat a què pertany. Recordant que no vivim en una densitat, sinó que som una densitat, i aquesta freqüència més alta, amb més volum d'informació, alhora farà que ser conscient i sensible que experimenta tot això sigui capaç de crear un món o regne més complex on viure. Sent que aquest món aparentment extern a un ésser sentint és només una il·lusió i un reflex directe del propi ésser. El món és perquè l'ésser sensible i conscient ho està fent així, amb les seves pròpies interpretacions, valors i acords. Tota la matèria com a tal també és una il·lusió i es forma amb ones estacionàries que són creades i sostingudes per un harmònic d'una freqüència única i específica per a cada partícula de matèria. Aquest harmònic és el que donarà tots els atributs i les propietats de cada partícula i tots els objectes més complexos que forma en conjunció amb altres partícules. Tot això es mou en un mitjà que és la consciència pura i pot ser vist i estudiat pensant-hi com l'aigua i la seva dinàmica de flux. Fins al punt que fins i tot la majoria de les lleis de la hidrodinàmica s'apliquen aquí amb força validesa. Aquest flux és un fluid de la consciència pura, és la gravetat. La gravetat és un flux i una direcció d'atenció.
així com el volum o la quantitat d'aquesta tensió que alguna cosa està rebent i dicta el que aquesta cosa és. Els harmònics que creen això són freqüència o estan fets d'un grup de freqüències en perfecta coordinació. Aquesta és també la descripció de la música, i si això significa que l'univers sencer es forma i es manté unit amb música i per la música. Per això, tot el que existeix pot ser representat amb un nombre que alhora descriu el valor de la freqüència i el valor dels harmònics que estan en joc allà i que alhora estan formant tot el que existeix. La freqüència i els seus harmònics són l'objecte en si. El motor que mou, genera i crea tot això és la consciència i aplica la seva atenció a qualsevol àmbit existencial a través de tots els éssers sensibles i conscients. En altres paraules, tots els éssers sensibles que tenen consciència, que tenen una connexió amb la font original, que tenen un atma, són els creadors de tota la matèria i tota l'energia que existeix, simplement donant una interpretació i un valor a la simple energia potencial. En termes més simples, tots els éssers amb atma creen una freqüència amb els seus harmònics que alhora crearà tot el que alguna vegada va existir, existeix i existirà, sent que tot és una creació massiva fora del temps i de l'espai. El temps, l'espai, les distàncies, els objectes, la matèria, l'energia, tots són una idea unida per la consciència. Tots aquests són maleables perquè els seus valors no són pas fixos, sinó que són sostinguts per idees i interpretacions personals i per la imaginació i no per lleis estèrils fixes. El que es pensa i s'interpreta és la realitat per a qui ho fa. El món on vius pot semblar fix i amb lleis físiques que aparentment no es poden trencar. Per exemple, en la teva experiència no pots travessar parets. Ho sé, però per molt convincent i urgent que sigui, tot això no deixa de ser més que un acord que mantens a molts nivells, majoritàriament inconscients, però tu estàs creant el teu món. Per això has de vigilar quin material consumeixes, quins temes estudies i a quines persones escoltes, perquè tu crees i decideixes els teus propis valors, allò que és possible i allò que no. Estàs creant tot el teu món, basant-te en quines idees i quines persones t'influeixen. Però segueixes sent tu qui està creant tot el teu món, perquè si estàs escoltant un o altre autor o persona influent, és perquè coincideixes amb la freqüència d'aquesta altra persona. En gran mesura ets aquesta altra persona o persona influent perquè estàs d'acord amb allò que s'està dient. Et converteixes en més del mateix. El principi de la freqüència dominant aquí s'aplica perfectament. Afirma que la dominant serà la més forta i farà que totes les altres freqüències al seu voltant es converteixin en més de si mateixa. Quan hi ha una gran freqüència forta, totes les freqüències menors al voltant de la seva àrea d'influència
aviat vibraran exactament com ella. Així que pensa per tu mateix. Sigues genuí i congruent amb els teus propis valors autocreats. Tot això significa que tots els éssers sensibles amb una connexió a la font major generen gravetat, per tant deformen, modifiquen, influencien i creen tothom, material o no, que envolta l'àrea de la seva consciència o del que estan conscients, i quan menys deixeu aquesta ànima que les influències externes modifiquin els seus propis valors personals, i com més es mantingui congruent i fidel a si mateixa, mantenint-se fort en l'adversitat, més gravetat està generant aquesta ànima. Per tant, més està influint en el seu entorn i influint en altres persones, en altres ànimes, a la seva àrea de tracció. Pots entendre l'adversitat com simplement tu sent la teva freqüència, tu volent conservar i defensar la teva unicitat, mentre que d'altres persones, freqüències que t'envolten, volen transformar-te en més d'ells, en més del que és seu. Per això, si penses diferent de les altres persones, t'atacaran i desqualificaran tractant de forçar-te a estar d'acord amb ells. Per tant, transformant-te en més, perdent la teva singularitat en el procés. Així que mantingueu-vos fortes, petites llavors estel·lars. Mirant el món en termes de valors numèrics, de freqüència, com a exemple, cada cop que una persona passa per un lloc, l'àrea transformarà els seus propis valors de freqüència en altres de nous que seran més semblants als de la persona que passa. Com més forta sigui aquesta persona, més gravetat crearà i transformarà el seu entorn. Això significa que tots vivim en una sopa de freqüències que són el resultat de totes les intencions creatives o harmòniques de tots els éssers sensibles que comparteixen aquest joc amb nosaltres. També per això tendim a buscar la companyia de persones afins, perquè com a grup que manté almenys acords molt similars, tots serem més forts perquè tots augmentem, nodrim i alimentem els propis fent-los més forts. Per això ens sentim bé sent acceptats i formant part d'un grup afí, perquè ja no hem de sostenir la nostra pròpia freqüència amb tanta força pel nostre compte, encara que sempre ho hem de fer, on sigui que estiguem, perquè tots mantenim la nostra individualitat fins i tot dins d'aquests grups afins, com pots imaginar. Però això explica la vella dita: les aus d'un ramat es reuniran. I què vol dir tot això? Significa que és una ona estacionària. Totes les ànimes són ones estacionàries unides en la seva pròpia singularitat per les seves pròpies idees i els seus propis aferraments a elles. Això és una ànima, la totpoderosa font consciència original. L'univers mateix a cada petita criatura sensible i conscient allà fora. Una petita onada única a un oceà de consciència pura. Siguin forts, amics meus. Siguin únics. Està més que bé ser diferent. Vol dir que ets algú. Vol dir que influeixes en tot el que t'envolta. Vol dir que estàs construint la teva pròpia ànima i vol dir que ets increïble. Mary Schwartz. Bé, com diu la Mary, cal ser forts i no deixar-se influir. No deixar que d'altres et diguin què has de fer o no. Sé tu, sé autèntic.
Això ho vinc intentant des de fa molt i he notat progressos. Hem de brillar amb llum pròpia i no deixar que la foscor ens robi espai o acabarem sent nosaltres foscor i ja no hi haurà qui il·lumini el camí. Gràcies a tots per participar, per compartir, pels likes i comentaris. Gràcies als moderadors. Sempre al meu cor.